Continuem aquesta aventura de seguir el Senyor amb aquests exercicis espirituals a casa. El primer que vull dir és que per aquesta meditació, per aquests punts que diuen els jesuïtes, els punts, perquè seran uns punts, necessites descarregar-te el document que diu Entrada a Jerusalem. Jo el tinc ja descarregat. És molt important que el tinguis descarregat perquè jo donaré algunes indicacions que fan referència al text. Per tant, necessites tenir-lo davant, o imprès o davant, perquè així t'ajudarà a seguir el que et diré. Ja et vaig dir que no faré grans meditacions, faré indicacions. Doncs, si et sembla, pots posar ara la pausa, descarrega el document, potser ja ho tens a punt, ja estàs a punt, amb el teu quadern i amb la teva Bíblia, però si no, posa la pausa, descarrega el document i seguim. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Com estàs? Com ha anat aquesta nit? Com ha anat aquesta carta? Com ha anat aquesta contemplació del lavatori dels peus? Bueno, supos que bé. Potser et trobes tan bé en el cenacle amb el Senyor que dius, jo m'hi voldria quedar tot el dia. Doncs queda-t'hi, no pateixis. Jo et donaré una indicació, però com que la indicació la pots seguir més tard, perquè això queda enregistrat i queda penjat, no? Això a la nube, doncs tu ho pots fer més tard. Si tu ara el Senyor et convida a continuar el lavatori, continua. Mira, això dels exercicis pels adults me refereix joves adults, això és molt lliure. Per tant, lo interessant és que tu et vagis deixant portar pel Senyor. Però jo sí que te dono indicacions perquè no estiguis avorrit. Ja et vaig dir que no vull entretenir, però sí que vull proposar-te que estiguis amb el Senyor. Llavors, et proposo això de l'entrada a Jerusalem. No, anem a Jerusalem. És el diumenge de Rams. Sembla que feim una anticipació durant la Quaresma de la Pasqua, però és així. Perquè així ens anticipam el Tridium Pasqual, perquè tu puguis viure aquest cap de setmana i perquè després, quan t'arribi la Pasqua, ja ho hagis contemplat, no? I tornis, i puguis tornar. Doncs entram a Jerusalem. Fixa't, a la fitxa, el primer que tens és l'oració preparatòria. Veus que hi ha uns numerets, no? No, que no t'embullin els numerets, però és per... Com que vàrem dir que eren uns exercicis d'inspiració ignaciana i volia ser fidel a qui m'ho va proposar, he posat els numerets entre corxetes dels exercicis espirituals de Sant Ignasi. És a dir, si tu vas al llibre dels exercicis espirituals de Sant Ignasi, en aquests números trobaràs, en el 161, 286, trobaràs les indicacions per a aquesta contemplació. El número 46 és l'oració preparatòria. Comença per aquesta oració. Sí, és un mètode. Sant Ignasi ens proposa un mètode de contemplació. Per tant, comença fent aquesta oració. Dedica un temps a fer aquesta oració preparatòria, on, de qualque manera, estàs predisposant-te a que tota la teva vida estigui centrada en el Senyor. Sant Ignasi diu que és un dels moments més importants de l'oració, i tant. És un dels moments més importants. Dedica-hi temps, estàs centrat en el Senyor. I després, pensa que el que proposo, aquesta fitxa que proposo, és per un temps llarg d'oració. És important que facis un horari de tot el dia, però és important que almenys dediquis una hora a la contemplació. Sí, això no són 10 minuts. Dedica un temps llarg. Si dic una hora, hi poden ser 3/4. Però és important que fixis un horari, que diguis, sí, dedicaré 3/4, dedicaré una hora. Però fixa't, el que diu Sant Ignasi és molt interessant, perquè a vegades estan tan fervorosos que diem, no, una hora no, li dedicaré 2 hores fins abans de dinar. Doncs no. Després d'una hora, descansa. Després d'una hora, distreu-te, feu una volta per casa, vés a menjar alguna cosa a la nevera, atura't. A algú li passa el contrari, a algú li passa que l'hora se li fa tan llarga que està mirant només el rellotge i no passa, i Sant Ignasi diu, doncs aguanta. És a dir, mantén-te fidel al Senyor, perquè aquest és el mètode. El mètode no és cuando me apetece, és que ara m'encanta. No. És que hi haurà moments que t'encantarà, hi haurà moments de gran consolació i que diràs, contigo, Senyor, 3 hores. Hi haurà moments que
se tirarà el temps a sobre. Fixa't el que et dic. Podria passar-te que tot el cap de setmana se te fes costós. T'has subscrit? T'interessa? Busques el Senyor? Doncs aquest és el mètode de la fe, la fidelitat, la recerca. Pot ser que no et passi el temps i pot ser que no et basti el temps, però tu, fidel, està amb el Senyor. Fixa't, després, què diu la fitxa? Situar-se, és a dir, a la fitxa trobaràs una situació del lloc que t'indicarà què és el que va succeir, com va succeir, i te descriurà el lloc d'aquesta entrada a Jerusalem. Això és perquè ho llegeixis i perquè te situïs. És a dir, Sant Ignasi et vol situar i, fixa't, com si present te trobassis. És a dir, el que vol és que tu et situïs contemplant aquella escena, que pot ser com un espectador que va a un museu i contempla un quadre, i el contempla, el mira, l'observa i deixa que això l'afecti, o pot ser fins i tot que et sentis partícip d'aquesta història. Aquest és el mètode contemplatiu. Clar, fixa't, el mètode contemplatiu juga molt en la imaginació, però abans hem fet la pregària d'invocar el Senyor, de demanar-li al Senyor que tota la nostra vida estigui centrada en ell. Ho dic perquè a vegades nosaltres, que som occidentals molt racionalistes, pensam, això de la contemplació, què és això? Què ens està proposant el bisbe Toni? De contemplar com si presente mi allare, com diu Sant Ignasi. Però què és això? Si no estàs molt acostumat, dius, què m'està proposant? Que estic mirant. Sí, perquè nosaltres som molt cerebrals i tot d'una llegim una cosa i ens feim la pregunta. I això què em diu a mi? I això què em diu per la meva vida? Deixa anar totes aquestes preguntes. El que et proposa és que et posis davant del Senyor, que entra a Jerusalem, i ho contemplis. I contemplis el que passa. I no preguntis això què vol dir, i això quins sentiments me provoca, i això quines reflexions me fa, i això ara quin canvis de vida he de fer. Deixa això, perquè això no són els exercicis. Tu ara contempla, mira. Aposta, Sant Ignasi et situa en aquesta mirada. Els nens són experts en contemplació. Els nens són experts en contemplació. I els senzills. És el mètode dels senzills per trobar-se amb el Senyor. Per això hi havia els grans retaules a les esglésies, perquè és una proposta contemplativa. A vegades veiem alguna pel·lícula del Senyor i alguna pel·lícula no deixa de ser una contemplació, que l'autor, el director, el guionista, ha fet una contemplació i ens proposa una manera d'actuar del Senyor. Doncs el que jo proposo és que llegeixis la paraula de Déu, aquí tens la cita dels 4 evangelis, n'esculls un, no els agafis tot, escull el que més te crida l'atenció i comences a llegir-lo, i el llegeixes pot ser 1, 2, 3 vegades. Però l'interessant és que després d'haver-lo llegit 1, 2 o 3 vegades, com si sortissis del text i li posassis pel·lícula, i li posassis imaginació, i fessis una composició del lloc, i t'imaginassis com el Senyor, acompanyat dels seus deixebles, va entrant a Jerusalem, i és acollit per alguns. I així tu vas contemplant aquella pel·lícula. I dic als nens, perquè als nens tu els contes una narració, i els contes la narració, i els nens ja hi són dintre. Els contes un conte als nens, i els nens no distingeixen a vegades el que és el conte de lo que és la realitat. I és així. Per tant, és dir, demana-li al Senyor que puguis sentir dintre aquella realitat i puguis caminar. Fixa't, quina passada que aquest matí tu poguessis caminar amb el Senyor, com un dels apòstols, i vessis com entra amb el pollí, amb la somareta, no? O que fossis un d'aquells que l'està esperant. A mi m'agrada molt pensar que és l'entrada, i això a una de les indicacions, perquè després hi ha unes indicacions que es diu punts, no? Hi ha una petició pròpia que la pots fer, no? Coneixement intern del Senyor, el Messies, que entra a Jerusalem, perquè l'estimi més i el segueixi. Això és el que pretenem amb aquesta contemplació, coneixement intern del Senyor. El que pretenem no és fer una anàlisi de la realitat, el que pretenem és conèixer més internament el Senyor. Això és el que pretenem amb els exercicis, demana-li. I després, vet seguint els punts que hi ha unes indicacions amb uns versets. Però l'interessant és que ho llegeixis i després pots seguir els punts. Què destacaria de tots aquests punts? Aquí hi ha indicacions, no? Tu ets prou intel·ligent i ho pots fer molt bé.
Què resultaria? És l'entrada del rei pobre. Això a mi me fascina. De triomfal, poca cosa. Entrada triomfal, poca cosa. És l'entrada del rei pobre. No entra a cavall, com els grans reis que prenen una ciutat. Entra amb un poller. Fixa't, no té grans catifes. No, són els mantells de la gent. Fixa't que en aquest moment el Senyor ja està caminant cap a Jerusalem amb molt poca gent. Ja ha hagut un moment, el moment de les multituds ha acabat. Molts, quan han vist que això anava tan en sèrio, han reculat i han deixat el Senyor. El segueixen alguns, els 12, Maria Magdalena i algunes dones, i després alguns coneguts de Jerusalem que també l'estan esperant. Per això no estan parlant d'una multitud, estan parlant d'un grup, d'una cofradia de gent molt senzilla, que posen com a catifa els seus mantells, que estan plens de sargidures, de forats, no? Perquè és gent molt pobra, molt senzilla. I com la clamen? Amb palmes, tan precioses com avui. No. Amb fullaca, que són precisament fulles de palmera i altres fulles, i l'estan aclamant. I aclamen el rei pobre que entra a la ciutat, el rei pobre que vol entrar dins la teva vida. Fixa't, el Senyor et convida a seguir-lo com a deixeble, de cor a cor. El Senyor que t'atreu i t'enamora et convida a seguir-lo en aquests dies a Jerusalem. Per tant, jo crec que és un moment de contemplar i de dir, sí, Senyor, te segueixo. I després, a mi, hi ha un moment d'aquesta contemplació, que és el quart punt, que et diria, no t'ho perdis. No t'ho perdis contemplar com el Senyor plora davant la ciutat de Jerusalem. T'imagines poder contemplar el Senyor, Jesús, aquell que t'estima, aquell que t'ha rentat els peus, i resulta contemplar-lo plorant, vessant llàgrima viva davant la ciutat, perquè no s'ha obert a la gràcia. És molt interessant contemplar el Senyor, aquesta contemplació, quan pots veure el Senyor que plora, aquesta imatge, aquesta experiència, quedarà gravada al teu cor i mai més se t'esborrarà. Perquè hi haurà moments en què tu també sentiràs el mateix. Hi haurà moments en què tu te trobaràs davant la realitat i només te vendrà ganes de plorar. Que bo que puguis aprendre aquest art de les llàgrimes, de veure el mestre de la tendresa, que és Jesús. Fixa't que en el final acaba tota la fitxa amb un, diu, col·loqui. Aquest col·loqui no és perquè sou a casa, ara ens trobarem i parlarem, no. És un col·loqui amb la Santíssima Trinitat i amb la Mare de Déu. Acaba tota la contemplació fent un diàleg amb la Trinitat i amb la Mare de Déu i digue-li, mira, gràcies, no? I després repassa sobretot allà on t'has sentit tocat pel Senyor i és aquí on pots escriure a la llibreta alguna cosa. Hi ha alguna persona que li va molt bé escriure tota la contemplació i ho escrius tot. I escrius quasi tota la narració, tot el que veus, no? Tot el que contemples, tot el que contemples de la imaginació, ho vas escrivint. Hi ha persones que no. Hi ha persones que no els va bé escriure. Molt bé, però en el final de tot, sí que dedica uns minuts a apuntar allà on t'has sentit especialment tocat pel Senyor. És que m'ha impressionat aquest moment en què el Senyor tal, o que diuen això, o que el Senyor plora. Apunta-ho. No del que jo t'he dit, sinó del que tu contemplis. Apunta-ho. I a vegades fins i tot diràs, per què m'ha cridat tant l'atenció aquest moment? No passa res. No passa res, tu apunta-ho. Perquè en el final, potser en el final dels exercicis, quan arribem a diumenge, allò que has escrit t'ha sentit, perquè notaràs que el Senyor t'ha fet veure, que el Senyor t'ha tocat el cor, pot ser sempre en la mateixa sintonia. No ho sé. Tu escriu alguna cosa al final de la contemplació i després dedica un temps a l'oració i dedica a descansar. I que tot sigui per glòria a Déu, no? Acabant dient glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.